Tot i que jo no soc partidària de relacionar les obres amb la vida dels escriptors, l'escriptor com a persona és una cosa i l'escriptor com a persona que escriu i que ens dona un text és una altra cosa. En aquest text sí que em pareixia pertinent per a que els lectors pogueren apropar-se amb una idea del context en el que sorgís i en el que Mary Shelley podria haver-se inspirat, el que a ella li està passant. I és una dona rodejada de mort, rodejada de pèrdues. És una dona que el seu propi naixement ja està marcat per la mort de la mare. La mort de la mare, Mary Wollstonecraft, va morir no per culpa de la filla, sinó va morir 10 dies després per una infecció. Però ahí no acaba aquest sentiment de pèrdua. Ella està també rodejada per la mort dels propis fills i tot i que la mort dels propis fills, suïcidi de la germanastra, suïcidi de la dona de Shelley, etc. Aleshores, el que hem de pensar és que tot i que ella, als seus diaris, i això ho han dit els crítics, als seus diaris apenas en fa menció d'aquestes coses. Si llegim, i això el lector ho podrà veure en la traducció d'algunes entrades que jo he volgut oferir a la introducció, sembla com que aquestes coses li han passat, però les anomena de passada quan les anomena o simplement les invisibilitza, no en fa menció. Això, a mi, quan estava escrivint el pròleg, em feia recordar una novel·la que per a mi és fantàstica i és genial, que és Lèxic familiar, de Natalia Ginzburg, on ella també va parlant de tot el que li passa i des d'una actitud que podríem pensar que és molt freda, que les coses pràcticament no li estan colpint, quan en realitat crec que l'escriure Prosèrpina, en el moment en què ella ho escriu, després de la mort de tantes persones de la seva vida, més estimades o menys estimades, però directament relacionades amb ella, fa que d'alguna manera el text parle sobre el que li estava passant.